se consideraven aquests llibres com totes les acusacions que van donar per part d'advocats cristians. Exacte, era la resposta lògica que estàvem esperant. El que era lògic era la medida cautelaríssima que va detectar la jutgessa, i l'única solució era aquesta, perquè són llibres que parlen de la realitat, no parlen d'una ideologia, i encara que parlaren d'una ideologia, vivim en una democràcia on la llibertat està garantitzada. No pot llegir qualsevol xiquet qualsevol cosa, o és que a partir d'ara vivim en una dictadura on la lectura de certes coses està condicionada a lo que certa gent vol que llisquem. És que n'hi ha coses que mos pareixen absurdes, perquè és que és un absurdo tan gran que no te deixen llegir, que no te deixen formar-te, que no te deixen ser lo que eres, que cada vegada és, en lloc d'evolucionar, involucionem.